Tot va començar a l'arbre sagrat. Una història de lluita i esperança. I de terribles enemics amb qui ens hem d'enfrontar. Acabem d'emprendre el camí cap a una nova esperança, cap a un futur prometedor. La Vigime, la senyora dels ocells, ha traït en Naraku i tots dos comencen un combat terrible. Mentrestant s'acosta el moment en què per fi l'Inuyasha es retrobarà amb la Kikyo, que fa poc va tornar a la vida. Anem a la recerca de l'esfera dels quatre esperits. A l'altra banda del pou tornem al Japó de fa 500 anys. Un viatge per l'edat mitjana amb l'Inuyasha. Las llàgrimes que jo beso per tu són com una pregària, em travessen el cor, són una demostració dels meus sentiments. No et pensis que són de debilitat. Dins les teves ninetes hi vaig veure